Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Avui anem a parlar, com cada dilluns, del futbol que hem tingut este cap de setmana que passa, en este cas, i únicament, sols pel de tercera ref. Eixa victòria impressionant del Club de Futbol Gandia, que guanyava 3-1 front al Torrent, en el que de segur podem dir que ha sigut el millor partit de la temporada dels blanquiblaus. Així pues, amb això, comença Fem Esport. Com els dèiem, el Club de Futbol Gandia guanyava el divendres de vesprada en eixe inici de la jornada número 25 del grup 6è de tercera ref, guanyava 3-1 a un grandíssim Torrent que arribava a Gandia, recorden, com a un dels millors equips de tota la categoria, un dels millors equips, a més, en esta segona volta que portem, i un dels equips que més s'ha reforçat en el que portem de temporada una vegada començava l'any esportiu. I així i tot, els blanquiblaus, que a priori anaven o arribaven per darrere del conjunt torrentí, del conjunt taronja, van aconseguir jugar-li de tu a tu, sense problemes, al Torrent Club de Futbol, a l'equip de Vicente Mir, i a més pues sentir-se que eren inclús superiors a ells durant pràcticament els 90 minuts. Amb això, els blanquiblaus aconsegueixen demostrar que poden estar al nivell de qualsevol rival i, en este cas, demostrar que, a pesar de tot el que els envolta, que és moltíssim i la gran majoria negatiu, ells poden refer-se de tot i seguir pensant sols en que el seu objectiu és treballar per dia rere dia, portar o intentar portar 3 punts. En este partit, 3 gols es van viure. El primer de Chimo, als 7 minuts més o menys. El segon de Pablo Morgado, just abans del final de la primera meitat. I el tercer gol de Pere Marco, de penal. Esta matí hem estat a l'entrenament del Club de Futbol Gandia per a parlar amb Adrià Ferrandis tranquil·lament i que ens contara, bueno, com han viscut esta situació, com estan, i també li hem preguntat per si veuen solució a la situació extraesportiva. Sentim Adrià Ferrandis. Bueno, Adrià Ferrandis, conta'ns en primer lloc com vau viure eixe 3-1 front al Torrent. Bueno, pues molta emoció, molta alegria. Crec que era, ho havíem parlat, crec, en la prèvia, no? Era un partit en el que, pues bueno, demostrar, no?, que mereixíem reivindicar-nos, el estar al nivell d'equipos molt poderosos, de demostrar que aquest equip, pues, a res que no se li hagueren ficat palets en la roda i mos hagueren deixat treballar com toca, no? Ja no que mos hagueren espentat, sinó que mos hagueren deixat que el motor funcionara soles. Pues hagueren estat competint molt alt i de tu a tu, no? I ara, pues, d'ací al final, el que volem és seguir aixina, seguir disputant cada partit que juguem, guanyar cada partit que juguem, i reivindicar-nos cada setmana, no? Al final és el que ens queda, i demostrar que som, pues, si algú té algun dubte encara, pues, lo professionals que som. Realment, en lo purament esportiu, jo crec que vau ser superior durant pràcticament els 90 minuts a un Torrent que a priori venia com un coet i escapadíssim cap a dalt. Estic d'acord. Crec que la resposta senzilla seria estic d'acord. La veritat que preparàvem el partit amb molt de mimo, sabíem contra el tipus de rival que s'enfrontàvem, la seva forma de jugar, i bueno, la veritat que els jugadors se llevaren la careta, jo us digui durant tota la setmana que eren millors futbolistes que ells, que estava convençudíssim que en el Verde eren millors. Ja va repetir diverses voltes, no? L'únic que creia que era millor el Torrent a nosaltres, i crec que vist el partit després, pues, ja comença a tindre dubtes, no? Perquè, pues, al final els futbolistes el que fan és llevar mites. El típic equip que perd, no? I diuen que està mal físicament, o quan no guanyes és que, pues, bueno, com l'altre dia, que jugarem molt bé, no? Jo crec que la diferència entre l'altre dia i altres partits va ser el gol. Crec que ha hagut molts partits que hem jugat molt bé, ha hagut molts partits que hem somès al rival i no hem tingut la sort de marcar gol, i per això estem on estem. Entonces, pense que el futbol és dels futbolistes, i els meus futbolistes són molt bons, els tenen molt grans, el que tenen que tindre, i bueno, torna a repetir, és una llàstima. Ahí sí que tinc melancolia, perquè estan demostrant que a res que els hagueren amollat les cordes i els hagueren deixat tirar amunt, estaríem vivint un final de temporada preciós. Sobre la resposta de la gent, bueno, era dia de falles, bueno, tots els condicionants que hi havia, i la veritat és que el Guillermo Lago estava prou ple, hi havia prou afició. No sé si imagino que sí que estàs content, no, en aquest aspecte. Bueno, primer donar-los les gràcies, igual que el dia de l'Orihuela em vaig sentir
no decebut, però sí que trist, no? Perquè no esperava, no? Eixa entrada tan pobra en un partit pues, tan bonico, tan important com el que teníem davant. Tinc que donar-los les gràcies als que vingueren. Unes fetges complicades, on una ciutat Gandia molt fallera, on la gent es volca molt en les falles, un horari raro, perquè a les 5 de la vesprada també n'hi ha que recordar que encara que fora falles n'hi hauria gent que estaria treballant. Però donant-les gràcies a tota aquesta gent que vingué, que s'ha juntat a la locura de l'equip, tinc que dir que, bueno, que, és que l'equip se volca, altra vegada. L'equip se volca ja no sols en el verd, se volca durant la setmana parlant amb gent, demanant ajuda, anant a casar els fallers, a demanar que vingueren, i bueno, és una llàstima, no?, que el club no se volcara en nosaltres també en eixa demanda, perquè al final els jugadors pues, demanaren, no?, certes coses al club per a intentar atraure gent i bueno, pues, durant la setmana no vàrem saber res d'eixes peticions i altra vegada han sigut els futbolistes els que s'han tirat el club a l'esquena, els que volen, els que treballen, els que necessiten i els que estan demostrant que fins a l'últim dia el treball va estar ahí. Ho dèiem també a les nostres xarxes, sembla, no? O no sembla, no sabem amb seguretat, que els únics que esteu fent que el club de futbol Gandia estiga viu sou els jugadors i tu. Jo no me vaig atrevir a dir això, val? No me vaig atrevir a dir que els demés no treballen perquè no ho sé. Jo sols sé que l'obligació dels futbolistes i cos tècnic, bueno, o el cos en aquest cas, no? Ja no sé si tècnic, però l'únic que està així és treballar el millor possible, deixar-se la pell i crec que la nostra obligació l'estem complint i crec que sense ningú dubte i de forma intachable. I a res que hem tingut un poc de sort, pues, estaríem parlant de cotes molt altes i ja pues, me pareixeria una locura increïble que estiguem en aquesta situació. No? I n'hi ha altra part, que és la part econòmica, que es veu que no està funcionant. No? Jo sempre fico la comparança que si un entrenador no guanya, per molt que treballi, està cessat, no? Algú tindrà la culpa, no?, de que aquests futbolistes i jo estiguem 4 mesos sense cobrar camí de 5, que des d'octubre tinguem problemes econòmics. Algú té la culpa. Ja no sé si treballen o no treballen, però algú té la culpa. I per altra banda, pues, els deberes. No pot ser que el porter del juvenil vinguera a entrenar la setmana passada perquè el quidrem nosaltres, que no sabia ni que tenia que vindre, que durem 2 setmanes esperant a que vinguera un porter a entrenar des de que ho havien demanat, que sabrem fer a 2 setmanes que l'afició no anava a estar i no tinguerem fisio el dia del partit, que els jugadors tinguin que estar gestionant-se el tema de fisioteràpia fora perquè demanen ajuda al club i la resposta, pues, la veritat, que no, que pues, és la que és. Que pegàvem en Torrellano conforme perguérem i que no n'hi hagi ni un missatge d'ànimo, no? Perguérem 2 punts, perquè per mi va ser padre després del partit que farem, no? Que no, pues, que no sàpies res de ningú, que després d'este partit pues, no tingués l'ànim i l'enhorabona del treball fet, que jo com a entrenador, que saben que estic completament a soles, no tinc res, no tinc absolutament res, ni siquiera, pues, ja no parlem de diners, no, parlem del carinyo, no?, de la persona que mana, que t'anima, que seguisques. Ja t'he dit que per a mi és més greu això. Crec que el tema econòmic està sent un problema, però el tema d'empatia en les persones que estan treballant en este club crec que està sent zero. Després de la victòria i sumant un poc més en la part esportiva, creieu que pot haver solució en les properes setmanes, dies o mesos? No sé quin espai temporal dir. Espero que sí. Si tinc que guiar-me de lo que he vist, no. No tinc esperances. Crec que si tenen que arribar, mos cauran del cel. Si és que les tenim que buscar, pense que no anem a tindre ninguna solució. Ja per acabar, volia preguntar-te, esteu vius? Esteu avui del 5è a 9 del 4? Acabem en una notícia positiva, no? Esteu vius i aneu a intentar estar en aquest playoff. Estem a 6 dies de jugar contra el Silla. És un partit que és molt complicat, el Silla s'està jugant el descens. Tenim que pensar sols en guanyar aquest partit perquè no oblidem que qualsevol possibilitat, hipòtesis, locura que ens puga entrar transitòria de que podem entrar en playoff sols passa per guanyar nosaltres. Nosaltres el que volem és ser millors cada dia i crec que ho estem aconseguint. Estem en els mateixos punts que la primera volta, antes de que esclatara tota la situació en la que estem. Pues estem en la segona volta duem els mateixos punts que en la primera volta. I en aquests 5 partits, pues, la realitat és que perguérem, pues, empatarem 3 partits. Per tant, pues, crec que podem millorar els números i això és la nostra intenció, l'únic que depèn de nosaltres és guanyar el nostre partit. Després, el que facin els demés, si ens donen l'alegria o l'opció o el chance d'estar proper d'ells, l'aprofitarem, que no tingui ningú dubte. I avui els he dit en broma que n'hi ha un partit d'aquest fin de setmana que és un roda levante i el que no saben és que el problema és del que perga d'aquest partit. El problema no és nostre, el problema és d'ells. Així que, bueno, a veure si aquesta pressió a partir d'aquest partit la noten.
Pues gràcies. Gràcies. Dures, molt dures, les paraules d'un Adrià Fernández que ja no té pèls a la llengua, ja no xafa la llengua i ja diu tot el que està passant, tot el que estan vivint i com estan vivint, tant els jugadors com l'entrenador. Completa solitud, completa deixadès per part de la direcció esportiva i econòmica del club i ells, jugadors i cos tècnic, que estan a punt, avui és dia 20, estan a punt de tindre ja 5 mesos d'impagaments per part de la direcció esportiva i econòmica del club, continuen treballant a pesar de tot. I és que és el que li preguntàvem. Crec firmament que els únics que mantenen viu a este club de futbol Gandia són els jugadors i el seu entrenador. La resta del conglomerat directiu d'este conjunt blanc i blau està deixant morir poc a poc i de fam a un club de futbol Gandia que, no oblidem, té 76 anys d'història i ha viscut moltes penúries i ha acabat eixint de totes elles airadament. Així, doncs, com dèiem i com ens contava el propi Adrià Fernández, així estem vivint, però a pesar de tot estem intentant lluitar setmana rere setmana. Els resultats, parlant ja de la vessant esportiva, purament esportiva de la jornada, del cap de setmana, d'esta jornada número 25 del grup 6è de tercera ref, no sé si podem veure els resultats de tota la jornada d'este cap de setmana, uns resultats que porten al club de futbol Gandia a estar a 8 punts de la cinquena posició i a 9 punts de la quarta. Ahí tenim tots els resultats, la gran majoria de partits es disputaven en dissabte, però el club de futbol Gandia va decidir avançar a divendres els seus partits. Ahí es tenen tots i, degut a aquests resultats, la taula classificatòria queda de la següent manera, de la següent forma. Ahí tenen el club de futbol Gandia, que puja a la setena posició amb 34 punts, 36 té el Torrellano, 42 el Llevant i 43 el Roda, per 44 del Torrent, 47 de l'Atzeneta o els 48 de l'Oriola. Per tant, 8 punts de la zona de promoció és el que separa el club de futbol Gandia d'aquest gran objectiu. No sabem si s'acomplirà, però de segur que no serà per ganes, per lluita, per entrega i per el treball dia rere dia dels jugadors i del cos tècnic. I fins ací este Fem Esport d'avui, dia 20 de març, el dia després de les falles de la nostra ciutat i el dia en el que comença la primavera, i ja estem començant a notar-ho també en el nostre clima. Demà parlarem de bàsquet, com sempre, com cada dimarts, deixar victòria molt important del Primbeni Units pel Bàsquet Gandia. Espero que hagin disfrutat este dilluns i demà tornarem amb més Fem Esport. Fins demà.